De 18 anys, era estudiant del prestigiós Institut de Ciències Polítiques de París i avui professors, alumnes i militants del Partit d'Esquerres i dels sindicats s'han trobat en una massiva manifestació que ha derivat en una crida contra la creixent visibilitat dels grups violents d'extrema dreta. Clément Méric és el primer mort, però no la primera víctima de la violència en els últims mesos. Durant tot el dia d'avui han vingut a mostrar el seu condol i la seva indignació, just en un moment en què hi ha a flor de pell la sensació que atacs com aquest es poden repetir en diversos àmbits a diferents barris de tot França. Toni Cruanyes, TV3, París. Nou escàndol d'espionatge als Estats Units. L'administració Obama ha espiat des de l'abril milions de trucades de clients de Verizon, una de les operadores més importants del país. Unes escoltes emparades per l'ordre judicial i que, segons l'executiu nord-americà, responen a la llei que es va aprovar després dels atacs de l'11 de setembre. La Casa Blanca ja ha sortit a garantir que mai s'ha escoltat el contingut d'aquestes trucades. Amèrica s'ha llevat sota l'impacte de saber que la companyia telefònica Verizon està donant al govern d'Obama la llista de totes les trucades que estan fent els seus més de 100 milions de clients. La informació inclou qui va trucar qui, des d'on, a quina hora i quan va durar la trucada, però no el contingut. En realitat, però, el cas no és ben nou. Sota la Patriot Act, la llei aprovada dies després dels atemptats de les Torres Bessones el 2001 i que dona poders excepcionals al president en la lluita antiterrorista, ja fa anys que les telefòniques són requerides a donar aquestes dades. La novetat és que ara s'ha sabut que no hi ha selecció en base a sospites, sinó que es controla tothom. El cas ha esclatat aquesta tarda al Senat quan declarava el secretari de Justícia. Could you assure to us that no phones inside the Capitol were monitored of members of Congress? I don't think this is an appropriate setting for